Aquesta companyia de Sant Julià de Vilatorta, dedicada a la logística i especialitzada en l'emmagatzematge a temperatura controlada, ha llançat una original proposta que combina la contractació dels seus serveis de transport i d'emmagatzematge amb el lloguer d'una oficina com a solució integral perquè les empreses amb necessitats logístiques puguin estalviar costos i fer front a la crisi. L'avantatge principal és l'externalització de costos, o diguéssim, passar de costos fixes a costos variables. Això és molt important, i en aquests moments encara més. Aguantar una infraestructura, doncs, quan no saps ben bé quan facturaràs, no saps ben bé si el client que tens tingut tota la vida continuarà treballant o mantindrem els volums, l'important és anar a variable, a cost variable, que diem, pagar per el que fa servir. Bàsicament és aquest el concepte. I nosaltres hem anat una mica més enllà i ens diferenciem per això, perquè està fins l'oficina, fins al magatzematge, la preparació de les comandes i la distribució, amb la qual, com repeteixo, com he dit, pagues per el que fa servir. I això, a final d'any, quan facis números, és molt més rentable, segur, que no pas tindre-ho tot tu i amb l'incertesa que hi ha. La companyia que contracti el servei integral de logística de freight picking es beneficiarà, doncs, d'una oficina claus en mà i a mida, d'un servei de transport i d'unes instal·lacions que destaquen per la seva tecnologia, ja que permeten la conservació i emmagatzematge de productes a temperatura controlada, sigui negativa, positiva o bé amb temperatura positiva i humitat sota control. Tecnològicament són instal·lacions molt avançades. Treballar amb radiofreqüències o congelat, que això sí que hi ha molt poc operador logístic que ho faci. A menys de 8 graus preparem les comandes a menys de 8 graus i amb radiofreqüència. Tota la gestió és informatitzada. Això dintre de la iniciativa privada o com a operador logístic, sobretot dintre de la comarca o dintre del que diem l'eix, des de Girona fins a Manresa, més o menys, doncs és bastant pioner. Bastant pioner perquè com a privat és una infraestructura complexa, és una infraestructura cara i això és difícil de poder fer. Freight picking compta entre els seus clients en diverses grans companyies del sector de l'alimentació i la distribució.